Com es diu? Moltes gràcies, president. Bon dia, senyores diputades, senyors diputats. El sector primari i el medi rural necessiten una política agrària comunitària. Volem una política agrària comunitària, però no volem la PAC actual. Volem una PAC al servici d'un nou model de producció social i sostenible, sobre la base d'un sector agropecuari recolzat en el màxim número d'explotacions esteses per tot el territori i sobre la diversitat de sistemes de producció. La Unió Europea i tota la seva política agrària es van concebre com un sistema de gestió i protecció dels ciutadans europeus front als problemes de producció i seguretat alimentària. I sobretot com un sistema de salvaguarda de la nostra sobirania alimentària i dels nostres productors, que no ho oblidem, són els principals actors en el manteniment del nostre teixit rural i del nostre paisatge, tant amb el seu treball com amb els seus impostos. La realitat és que els sistemes democràtics, tant europeus com nacionals, estan influenciats pel poder creixent del mercat borsari i les grans empreses. Aquest poder fa temps que mou els seus mecanismes de pressió sobre el sistema i sobre aquesta nova reforma de la PAC. I de nou, són els nostres xicotets productors els que han quedat indefensos front a normatives que cada vegada els exigeixen més, tractats comercials que cada vegada els perjudiquen més i un sistema social on no se'ls té en consideració. La major part del territori valencià és minifundista i forestal. En un escenari de lliure comerç on la competitivitat és l'objectiu, és evident que tenim un gran desavantatge front als països on les grans extensions de terreny fan més rendible el seu aprofitament. També les nostres lleis, cada vegada més estrictes en matèria ambiental, sanitària i de dret laboral, amplien aquest desavantatge front als països on la legislació és més laxa. Tot el sistema ens convida a abandonar el territori en favor del lliure comerç i el menjar barat, en una alarmant visió curtplacista. Però aquesta tendència té greus problemes de plantejament. El primer és que el menjar barat i la salut humana i del propi planeta han demostrat ser més que incompatibles. El segon, que els nostres ecosistemes són també humans, porten amb nosaltres segles en coexistència amb les activitats productives i culturals que han conservat fins ací. Abandonar l'activitat sostenible que els va crear és renunciar a ells. El tercer plantejament erroni és el que el territori és una cosa immòbil a la que puguem donar l'esquena. Una cosa aliena que pot deixar-se abandonada quedant... més enllà dels límits de les nostres ciutats. I no és cert, tot el sistema de terrasses i parets de pedra que les conformen té el mal costum d'enfonsar-se quan ja no hi ha llauradors que les mantinguin. Tot el sistema de fonts, abeuradors, senderes i camins tendeix a desaparèixer quan no hi ha pastors en aquestes muntanyes que els conserven. Les cases dels pobles, els corrals i les masies s'enfonsen sense amos i el turisme fuig dels municipis buits perquè els ajuntaments tampoc tenen mitjans per a gestionar el territori, les sendes, els parcs i el manteniment que tot això requereix si no hi ha gent que els paguen els impostos que sostenen a l'administració local. Per més que ens obstinem a fer plans estratègics de turisme, tot el sistema forestal tendeix a crear monstres de foc quan no hi ha pobladors rurals que el mantinguin. I aquests monstres de foc, cada vegada més grans, acaben per envoltar les ciutats. El nostre sistema no és capaç d'absorbir la gestió de tot aquest territori.
L'administració no pot encarregar-se de la quantitat inconmensurable d'hectàrees que l'abandó del sistema productiu deixa després de si. Ja ni tan sols és capaç d'assimilar la despesa, no ja de la gestió forestal, sinó del sistema de vigilància i extinció d'incendis. Nosaltres, senyors i senyores diputades, no estem ací per gràcia divina. Estem ací perquè la base del sistema democràtic diu que el poble tria els seus gestors, els quals paguen els impostos també dels xicotets productors, perquè puguem gestionar el territori de la forma més eficient possible. Però el lliure comerç ens diu que el que és rendible és enfonsar els xicotets productors sense adonar-nos que en fer-ho acabarem amb tots aquells que sostenen a les administracions locals i als nostres pobles. La PAC es va crear per a gestionar de forma sostenible el territori agrícola i rural europeu, per a poder salvaguardar els nostres productors de les fluctuacions d'un mercat cada vegada més imprevisible. No obstant això, la deriva d'aquestes polítiques durant els últims anys fa que estiguen sent poc efectives i fins i tot perjudicials per al nostre territori. La paradoxa és inconmensurable. La crisi agrícola dels països membres s'empitjora conforme més mitjans hi ha per a gestionar-la, perquè els esforços per a protegir els productors més xicotets es perden en els interessos de grans companyies i inversors. Però no són les grans companyies ni els inversors els que mantenen un país. No són ells els que paguen els nostres sous. És la gent del carrer la que ho fa. Però el sistema administratiu i burocràtic tendeix de forma creixent a protegir a grans companyies mentre s'afavorís un sistema tributari que els exigeix cada vegada menys. És per tot això que creiem urgent definir la postura de la Comunitat Valenciana front a aquest nou període de reforma de la PAC. És urgent mantenir a xicotets productors en el nostre territori. És urgent recuperar sistemes sostenibles com la ramaderia extensiva i afavorir la producció ecològica i de proximitat. És urgent conservar joves agricultors i agricultores que hagin decidit mantenir-se en aquestes activitats. No podem deixar el camp i la mar sense relleu generacional. Enterrem en tràmits administratius i una cadena comercial abusiva totes les iniciatives que provinguen de la il·lusió de sang nova que vulga produir en el seu territori, afavorint inversions en els beneficis dels quals no es revertixen a casa, sinó en productes de luxe i capital estranger. No podem permetre'ns que empreses amb milionaris beneficis anuals copen les ajudes que deixen de percebre xicotets agricultors i agricultores que amb prou faenes poden pagar les tributacions, ni que mentre sobre el paper fem lleis que potencien la producció ecològica, deixem de pagar als productors perquè les ajudes han sigut copades per empreses que potencien la transformació sense considerar la procedència d'eixos productes, la més gran d'elles, per cert, valenciana. Tenim una oportunitat d'or per a revertir aquest procés. La PAC posa a la nostra disposició els mitjans i podem fer dues coses amb ella. Ajudar els qui paguen el nostre sou o donar-los la punta i el cop de gràcia que acabarà definitivament amb tot el sistema productiu del nostre país i deixarà la nostra sobirania alimentària en mans de grans corporacions que cada vegada respecten menys, no ja a un territori concret, sinó a cap legislació vigent que estiga d'acord amb els plantejaments bàsics sobre els drets humans o de protecció mediambiental. Senyoria. Moltes gràcies.